Bona nit. Moltes gràcies per estar aquesta nit, gent que estimo molt, vale? Tant a dalt de l'escenari com a baix. Vale? Graus et Parnassum és una banda que té molts anys ja. Vale? Justament el juny del 2011 vam fer 20 anys. Vale? Llavors, aquesta cançó que tocarem ara, que es diu Estela, és una de les primeres que vam fer i bueno, la volem recordar amb tots vosaltres. Vale? Moltes gràcies. Desvanece el pensamiento.